Les afectacions per al·lèrgia també s'han vist alterades davant de la Covid-19. El confinament de les persones ha causat que moltes hagin patit menys l'efecte d'alguns pol·lens, mentre que d'altres hagin sofert un infern en viure tancats a casa a prop dels àcars de la pols. L'al·lergòleg Òscar Sotorra explica que els al·lèrgics als pol·lens del xiprer i el plataner n'han sortit beneficiats. El pic màxim de floriment del xiprer va ser en ple confinament. Per tant, la majoria de gent que moltes de les visites les ha fet telefònicament, la majoria de gent han millorat aquest any. Aquest any, el floriment del plataner, tot ha coincidit amb el confinament. I tothom que trucaves, tothom estava bé. Aquí els que han empitjorat no són els pol·lens. Els que han empitjorat són els que tenen al·lèrgia a la pols, que aquells estan pitjor. Estan més tancats i aquells estan pitjor. O els que tenen al·lèrgia a un animal, o els que tenen al·lèrgia a un fong. Sotorra recorda que en el cas de les al·lèrgies el millor remei és la prevenció, com per exemple evitar el contacte amb certs animals. D'altra banda, assegura que amb el desconfinament els afectats per al·lèrgies tornaran a repuntar. L'al·lèrgia als fongs, i el fong més important que fa al·lèrgies, que es diu alternària, no és l'al·lèrgia principal, però és una al·lèrgia amb molta importància, varia molt segons els anys. A l'hivern és l'època que menys n'hi ha. Comença a pujar la primavera i normalment l'època més forta és estiu, tardor. Per tant, això no canviarà. I més si la gent surt, serà com sempre, com cada any. En els pròxims mesos també es veuran afectats els al·lèrgics a l'olivera i les gramínies. De fet, les pluges de l'abril poden suposar un còctel que faci créixer el volum d'afectats en comparació amb altres anys.